primer amenacen en tancar 48 unitats i com després ho rebaixen a 34 o volen vendre com si fos un èxit, quan la realitat és que van a tancar 34 unitats d'infantil i de primària en les escoles de Castelló, la qual cosa suposarà massificació de les aules, professorat en l'atur i més fracàs escolar. Per tant, això no és cap èxit. Nosaltres continuem reivindicant que no es tanque ni una sola de les unitats de les escoles públiques de Castelló.